Pablo. La pujada, Luis. Jo, la pujada no va com alta, eh? Oh! No, però és que... Si m'ho anem... És tard tota la volteta. Això toca, eh? I la tropa de per ahí baix. I després ja que fa això pendent per baix. Després ja fa pendent per baix. Hola, baix, eh? No, ¿qué decir? Allá. ¿Estás haciendo pujo? Sí. Ahí. Ja està, sí, Domingo. A Gandia s'ho ha deixat en Benigani, mira si anava preso. Ja ha passat, està dalt ja. Sí, s'ha quedat en Benigani. Tot el matí, eh? Ha fet bola, ha fet bola. Fabián, Ja, tu que m'has dit de Sant Fabián. ara de Fabián que s'ha deixat a son pare darrere, mira-lo si sigui vergüenza. Ja. Que mira, tu estàs printant i tot. Pasqual, que s'acaba la cinta! Apreta. Simón. Vale. Vale. Va Pasqual i José, que s'acaba la cinta! Pasqual, que sempre he sigut l'últim. Fa falta l'ambulància. Així està. Menjar sí que el trau, Pasqual? Sí. Menjar sí, però pujar no, cabró. Jo. No. Hem l'últim. Ara després posar-lo per endavant. No sigues terrerós. Ale, ja estem. Ale, apa que amunt.